Per la seva força escènica i capacitat de connectar amb el públic, l'actriu Clara Segura ha guanyat el Premi Ciutat de Teatre. Em fa molta il·lusió rebre aquest premi de la meva ciutat, de la ciutat on jo treballo i on he crescut com a professional. Gràcies a vosaltres per tot. Pel seu projecte de treball globalitzat i la vinculació amb l'entorn, l'Institut 4 Cantons del Poblenou ha rebut el d'Educació. El de Música se l'ha endut l'Associació de Sales de Concerts de Catalunya per reivindicar el paper de les sales com a motor de la música en viu. El Bord Centre Cultural s'ha fet amb el Premi Ciutat d'Arquitectura i Urbanisme. L'escriptor Jaume Cabré, el de projecció internacional per l'impacte que ha tingut la seva novel·la Jo confesso, traduïda a diversos idiomes l'any passat. Són alguns dels que s'ha distingit enguany per la seva creació, recerca i producció de qualitat. En total, una vintena de categories ben diverses. El futur sou vosaltres. La ciutat de Barcelona, el futur està en el món de la cultura. Cuidem-la. En moments difícils hem de continuar cuidant-la. Des de l'Ajuntament farem tots els esforços perquè sigui així. I avui a mi com a alcalde només em queda dir-se moltes, però moltes gràcies. L'acte, que ja fa 65 anys, que reconeix l'excel·lència i el talent en tots els àmbits, ha estat molt concorregut i ha comptat amb actuacions musicals de Sílvia Pérez Cruz, acompanyada del guitarrista Mario Mas. I com a cloenda, el Ball d'Honor de l'Àliga, acompanyada pels ministres.